pel que he vist a les pel·lícules, que ets com diverses persones sent una sola persona. No conec cap trastorn de la personalitat. O sigui, m'imagino això, que una persona que té més d'una personalitat, però més enllà d'això no... Algun trastorn de personalitat, sí, la mania, no? El trastorn maníac, això jo consideraria que és un trastorn de personalitat, o el TOC, no? El trastorn obsessiu-compulsiu. Molt benvingut a aquest nou capítol de Psiquiatur. Avui abordarem un dels temes més controvertits de tot el camp de la psiquiatria i de la psicologia, la personalitat. Es pot definir com és algú amb una sèrie de poques paraules, englobant-lo dins d'una categoria tancada? Com mesurem els trets de personalitat? Veurem tot això i més amb aquesta nova entrega del canal de psiquiatria en català. Inicialment, el focus es va posar en com les persones es comportaven, es relacionaven i es mostraven en públic. I, de fet, la paraula persona prové del terme grec que equival a màscara. Els criteris, no obstant, han anat canviant a poc per deixar clar que intentar captar l'essència de l'individu amb una sola paraula és missió impossible. Avui dia s'aborda això definint i mesurant uns trets de personalitat que s'ubiquen en 4 grans àrees del funcionament. En primer lloc, trobaríem l'àrea cognitiva, és a dir, com ens interpretem a nosaltres mateixos i al nostre entorn. En segon lloc, trobaríem l'àrea afectiva, és a dir, amb quines emocions reaccionem a tot allò que ens va passant a la vida. En tercer lloc, trobaríem les relacions interpersonals. I en quart lloc, trobaríem el control d'impulsos i la necessitat de recompensa, és a dir, com ens apropem a tot allò que ens agrada i com fugim de tot allò que ens provoca dolor. Una part d'aquesta està codificada a les nostres gens des de que naixem. És la part de la personalitat que anomenem temperament. I es va polint amb les nostres experiències, sobretot les que tenim durant la infantesa, conformant el que coneixem com a caràcter. Així doncs, ja tindríem una primera fórmula matemàtica. Personalitat és igual a temperament més caràcter. Quan tenim certs trets de la personalitat que són estadísticament extrems i aquests ens produeixen problemes en el nostre dia a dia, ja sigui en l'esfera personal, social o laboral, és quan podem parlar de trastorn de personalitat o TP. En general, agrupem les possibles combinacions de trets de personalitat en 3 grans blocs o clústers. Dins del primer clúster o clúster A, els individus es caracteritzen per ser solitaris, esquerps, desconfiats o excèntrics. I sent més específics, tenim fins a 3 tipus de trastorns. El primer seria el TP paranoide. Diríem que es tracta d'un tipus de persona venjativa que acostuma a interpretar tot allò que li diuen de la pitjor de les maneres, com si fos un atac, i que tendeix a pensar que la gent parla malament al seu darrere. Per altra banda, tenen una moral i un sistema de valors propis molt rectes, tant que sovint alliçonen amb ells i ataquen, de nou, a les persones que no els compleixen tan bé com elles. El segon trastorn del clúster A és el trastorn esquizoide. Els esquizoides són persones que prefereixen estar soles i que no necessiten les relacions socials per estar satisfetes amb la vida. Això és diferent de ser tímid o no tenir habilitats socials, com podria passar amb l'autisme, com ja veurem una mica més endavant. Senzillament, aquestes persones s'allunyen de la societat perquè no troben motivació o plaer al fet de socialitzar. I finalment, és important comentar el TP esquizotípic, que d'alguna manera recorda el que ja vam veure amb l'esquizofrènia. Aquestes persones tenen un pensament i unes conductes molt peculiars i estrambòtiques. Es tanquen en un món de fantasia, tenen creences en fenòmens paranormals i en profecies antigues, i fins i tot s'introdueixen en dinàmiques sectàries. No obstant, no s'arriba a l'extrem de presentar deliris o clares al·lucinacions, com sí que passa en els fenòmens psicòtics com l'esquizofrènia. En segon lloc, el clúster B està ple de personalitats, el factor comú de les quals és la gran intensitat i inestabilitat de les seves emocions. El primer TP que comentarem, que ens pot recordar alguns futbolistes famosos, és el TP narcisista. Els individus amb aquesta personalitat basen la seva autoestima en percebre superior als demés en tot allò que fan, i dediquen bona part del seu temps a exhibir-se buscant admiració. La inestabilitat aquí ve donada per la bretxa entre el que creuen que han de ser i el que veuen que realment són, cosa que molt pocs cops es correspon i que els causa vergonya i frustració. En aquest moment és quan es produeix un fenomen anomenat narcís ferit, i en el qual les seves emocions i les conductes poden esdevenir molt imprevisibles. En segon lloc trobem el TP histriònic, que es basa en la necessitat constant de ser el centre de l'atenció. No necessàriament des del punt de vista de l'admiració, com sí que passava en l'anterior cas,
sinó des d'una perspectiva més global. Per mantenir aquest centre poden adoptar conductes melodramàtiques, com sobreactuar, exagerar els aconteixements i les reaccions, fer enfadar el seu entorn o donar a conèixer els seus sentiments de manera contínua. Així, tampoc és estrany que arribin a protagonitzar temptatives de suïcidi, amb les quals intenten generar aquest punt d'alarma i atenció que busquen sense parar. El tercer TP d'aquest clúster és l'antisocial, també conegut com a psicopàtic. El nucli de la seva personalitat es caracteritza per l'absència d'un codi ètic comú amb la resta de persones i amb la tendència a no respectar els drets ni els espais dels demés. Això normalment implica que caiguin amb la delinqüència, però a vegades són prou intel·ligents per no ficar-se en embolics. Fins i tot poden arribar a manipular el seu entorn i treure el màxim profit de la seva falta d'empatia per anar complint objectius i ocupar els llocs directius de les millors empreses. Per veure l'últim trastorn d'aquest clúster, el trastorn límit de personalitat o TLP, connectarem amb una experta del tema, la Maria. Hi ha diversos criteris per arribar al diagnòstic de TLP, però el factor comú és la inestabilitat en tots els àmbits. L'estructura cognitiva de les persones amb TLP és dicotòmica, cosa que fa que vegin les coses o blanques o negres, sense grisos pel mig. Aquesta persona és la pitjor del món o la millor del món, soc el més creatiu del meu grup o el més inútil del meu grup i t'estimo molt o t'odio molt. Però les coses poc sovint són així, de manera que acaben basculant entre extrem i extrem, sense trobar un model de realitat que s'ajusti a les seves expectatives. Això els porta a una fluctuació de les seves emocions, el que en diem disregulació emocional, que a vegades es pot confondre amb una mania o una depressió d'un trastorn bipolar. Les persones amb TLP també mostren sentiments de buit crònic, són impulsius i tenen sentiments d'abandonament, cosa que no fa estrany que presentin intents suïcides, dels quals posteriorment sovint s'arrepenteixen. Passarem una mica més ràpid pels trastorns del clúster C, que són aquells que, en general, es mostren ansiosos o porucs i que es diferencien en la manera que tenen d'afrontar aquesta inseguretat. Aquí trobem el TP evitatiu, que, al tenir una sensibilitat extrema al rebuig, decideix aïllar-se. Això és diferent del que passava amb l'esquizoide, ja que l'evitatiu sí que voldria socialitzar, però no pot fer-ho sense sentir-se fatal davant de qualsevol comentari o actitud aliens. En segon lloc tenim el TP dependent, que com el seu propi nom indica, gestiona la seva baixa autoestima i la seva inseguretat vinculant-se a una o dues persones, a les quals otorga la seva confiança per prendre les decisions, però també per saber com actuar o què pensar. Finalment, trobem el TP obsessiu-compulsiu, que respon a la seva inseguretat amb una estratègia de control absolut. Necessiten ordre i disciplina per evitar l'aparició de qualsevol tipus d'incertesa, i en canvi pateixen molt quan es tracta de ser espontanis. Fan llistes, no s'obliden mai dels detalls i sempre et felicitaran pel teu aniversari. I per acabar, quina és la base del tractament dels TPs? Doncs és la psicoteràpia, amb la qual s'ensenya a detectar aquelles facetes de la personalitat que poden ser més danyines per un o per l'altre, i també es donen eines de gestió emocional, control de crisis o modulació d'impulsos, entre altres coses. El suport psicosocial, l'orientació formativa i laboral i els fàrmacs acompanyen la psicoteràpia i ajuden a donar un impuls allà on aquesta no és suficient. I fins aquí el que podem dir avui de personalitat i les vies que té per sabotejar-nos. Podeu deixar els vostres comentaris just aquí baix. Moltes gràcies i fins la propera.